Conec aquestes dades perquè treballo en una companyia d'assegurances, la Consolidated Life de Nova York. Em dic C.C. Baxter. La primera C significa Calvin, la segona significa Clifford, però tothom em diu Buddy. Soc a la companyia des de fa 3 anys i cobro $94 amb 70 centaus a la setmana. L'horari del nostre departament és de 3:45 del matí a 1:45 de la tarda. Pel que fa a mi, sovint em quedo a l'oficina a treballar.